Volem demanar-te la teva ajuda. Estem realitzant una investigació per aprendre més sobre la síndrome de Down. De què tracta el nostre estudi? Volem estudiar si un fàrmac pot ajudar les persones amb síndrome de Down a aprendre i recordar millor, a millorar l'atenció, a organitzar millor la seva vida diària, etc. Per què et necessitem? Volem parlar amb tu perquè tens síndrome de Down i tens entre 18 i 35 anys. Què passarà si participes? Tots els dies durant un període de 4 setmanes prendràs un medicament. Aquest medicament pot produir alguns efectes negatius, per exemple, mal de cap, problemes gastrointestinals. Et preguntarem cada dia com et sents. Si et trobes molt malament, abandonaràs l'estudi. Et farem algunes preguntes. El teu pare, mare o tutor respondrà a uns qüestionaris. En la primera i l'última visita faràs unes proves sobre com aprens i recordes les coses. Són com a jocs. Alguns seran en l'ordinador. Et farem diverses extraccions de sang. Encara que no és la primera vegada que et fan una extracció de sang, ens assegurarem que un personal d'infermeria altament experimentat minimitzi qualsevol molèstia que puguis experimentar. Obtindrem un trosset del teu pèl. Observarem com funciona el teu cervell. Utilitzarem un casc amb petits adhesius que posarem al teu cap. Al principi i al final de l'estudi portaràs el casc durant una hora. No et molestarà ni et farà mal. No obstant això, és possible que experimentis alguna molèstia, ja que utilitzarem un gel per aplicar els adhesius. Sentiràs com si portessis un capell de piscina i tinguessis el cap mullat. Tindràs 14 visites durant un període de 3 mesos. Cada visita durarà entre 2 i 3 hores, excepte 2 visites en les quals hauràs d'estar tot el dia. Les visites es realitzaran en l'Institut Hospital del Mar d'Investigacions Mèdiques. El teu pare o mare, tutor, també vindrà a les visites. Vols participar? Si decideixes participar, et demanarem que signis una fulla de sentiment informat. Pots deixar l'estudi quan vulguis. Encara que diguis que sí ara, pots canviar d'opinió més tard i dir que no. Els procediments d'aquest estudi tenen en compte la teva seguretat i protecció. Aquesta investigació ha estat aprovada pel Comitè Ètic del nostre centre. Ells s'asseguren que siguis tractat correctament. Si tens preguntes, pots parlar amb Beatriz Fagundo, trucant al 93 316 0461 o escriure'ns un correu electrònic a afagundo@imim.es. Esperem que aquesta recerca ajudi a millorar la vida de les persones amb síndrome de Down. Gràcies.